Molt bona nit. La primera bandera blava de l'interior de la Comunitat Valenciana l'ha aconseguit Playa Monte en Navarrés. 12 anys ha tardat en la seva recuperació fins a convertir-se en un destí turístic de primer nivell que cada any és visitat per 22.000 persones. Compta amb tots els serveis i una gran qualitat de l'aigua. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. Playa Monte en Navarrés es converteix en la primera platja d'interior amb bandera blava. Ontinyent elabora un estudi sobre la situació laboral de les dones per a combatre les discriminacions. El festival a benefici de la lluita contra el càncer organitzat per les Ames de Casa d'Aielo de Malferit aconsegueix recaptar 3.250 euros. La coca de gamba i bleda d'arrels racó gastronòmic de Gata de Gorgos guanya el quart concurs nacional de coca tradicional i creativa d'oliva. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, Playa Monte en Navarrés és la primera platja de l'interior de la Comunitat Valenciana en comptar amb bandera blava. Destaca per la qualitat de l'aigua i compta amb tots els serveis, com zona d'esbarxo per a xiquets, restaurant o allotjament rural. Ara s'instal·laran nous banys i una caseta de primers auxilis. Per primera vegada, una platja d'interior de la Comunitat Valenciana ha aconseguit bandera blava. Es tracta de Playa Monte, el paratge natural de Navarrés que fou recuperat fa uns anys per al bany i que s'ha convertit en un atractiu destí turístic per a nombrosos veïns i visitants durant l'estiu. Bandera blava és sinònim de platges de qualitat compromeses amb el medi ambient i l'excel·lència turística. Pues estamos contentos, no contentos. Lo siguiente, la bandera azul te la dan porque tienes que tener una calidad excelente la temporada anterior. Todos los análisis que te hacen semanalmente, la calidad tiene que salir excelente. Entonces, es garantía y calidad de los servicios y de la zona de baño. Bueno, pues supone en principio el reconocimiento de 12 años de trabajo, porque cuando nosotros entramos a gobernar en el ayuntamiento, esta zona estaba totalmente degradada. Estaba, pues todo lo que vemos aquí, que hoy es una playa, estaba todo lleno de especies invasoras, vegetales, igual que aquí en el lago, pues estaba también de especies animales invasoras y estaba todo pues degradado totalmente. Eso no estaba ni mucho menos así, ni el parque que tenemos, ni el lago, ni nada estaba tal y cual lo estamos viendo hoy. Bueno, es un reconocimiento inmenso a ese trabajo durante 12 años. Efectivamente, desde fa anys, l'enclavament ha sigut objecte d'una ambiciosa transformació integral, amb un important paquet d'inversions desplegades pel Consistori i la Diputació de València. El primer objectiu fou recuperar la qualitat de l'aigua, condició imprescindible per a convertir Playa Monte en destí turístic d'interior de primer nivell. Per tal motiu, es van aplicar tractaments i es renovaren les canalitzacions i el clavegueram de la urbanització de xalets que rodeja el paratge. L'any passat també es va construir una depuradora amb sistema de filtre verd per a tractar l'aigua del llac. El nacimiento ahora mismo está el nacimiento lo tenemos a 5 metros, entonces nace de forma natural. Cuando ya bajan los niveles, pues ya se ponen las bombas y ya se bombea. Pero hoy está saliendo aún de forma natural. Sale, pasa por el lago y a la salida pues va a una acequia donde ya se aprovecha para el riego. Del riego pues la sobrante va al río, que va a los chorradores, de los chorradores a la presa de Escalona y de la presa de Escalona a la presa de Tous, donde sirve para el consumo humano. O sea que el recorrido y el aprovechamiento del agua es total. També s'ha actuat a l'entorn que va arribar a plenar-se d'espècies invasores. S'adequaren espais d'esbarxo per als menuts i l'espai es va condicionar per fer-ho accessible a persones amb diversitat funcional. El paratge es complementa amb restaurant i allotjament rural i ja estan previstes més actuacions. Ahora nos falta poner, complementar aquí una caseta de primeros auxilios, los baños que tenemos que trasladar también que se van a poner al final de la otra zona, o sea que esto está dotado con los mejores servicios y la mejor calidad. Después al final del lago también se pone una empresa porque la colaboración público-privada es muy importante también
para todas estas cosas, una empresa que son colchonetas y toboganes, y eso pues atrae mucho también a las familias con los niños para venir aquí a pasar el día. El paratge compta amb un aforament limitat de 600 persones per dia i els visitants han d'abonar una tarifa simbòlica per aparcar els vehicles en la zona habilitada. La temporada de bany s'estén de l'1 de juliol al 31 d'agost. Pues lo que tenemos contabilizado del año pasado es 22.000 personas. Solamente las personas que pagan lo que es el parking para poder acceder a la zona de baño. Luego están personas pues, que van a al restaurante o van a la cafetería, que esas no las tenemos contabilizadas, pero lo que es zona, personas que vienen a bañarse, tenemos contabilizadas 22.000. I així, fruit de l'esforç, s'ha recuperat aquest paratge i Playa Monte ja és la primera platja d'interior amb bandera blava. L'Ajuntament d'Ontinyent, a través de la seva regidoria d'Igualtat, ha elaborat un estudi sobre la situació laboral de les dones al municipi que demostra que tenen una taxa d'ocupació un 10% menor que els homes. Més dificultats tenen encara les dones majors de 45 anys. L'Ajuntament d'Ontinyent, a través de la regidoria d'Igualtat, ha elaborat un estudi sobre la situació laboral de les dones que ajudarà a combatre les discriminacions detectades al mateix, ja que en 2019 la taxa d'ocupació en dones era del 68,38% per un 79,19% en homes. L'estudi presentat al Museu del Tèxtil ha estat coordinat per la sociòloga Emília Fernández Ruiz. Des de la regidoria d'Igualtat volíem conèixer quina era la situació de les dones en el mercat laboral d'Ontinyent. Sabíem que la taxa d'ocupació estava 10 punts per baix del que era la taxa d'ocupació dels homes i volíem saber per què això era així i com podíem millorar la situació de les dones en el mercat laboral, detectar quines eren els obstacles i les bretxes que les dones es trobaven a l'hora d'incorporar-se al mercat laboral i també de mantindre's en aquest mercat laboral, que com hem vist així en l'exposició, és un mercat laboral molt masculinitzat i volíem que aquest mercat laboral poguera ser capaç d'incorporar a tota la població, també a les dones principalment, i per això vam fer l'estudi i hem tret una sèrie de recomanacions i de conclusions que, com jo dic al final, des de l'Ajuntament d'Ontinyent arrepleguem el testic i ens servirà també per a treballar en aquest pla d'acció que volíem fer per ajudar a les dones a que puguin incorporar-se al mercat laboral. Efectivament, el món laboral està molt masculinitzat i perfils com el de dones majors de 45 anys, amb dificultats per a conciliar, o d'altres religions i ètnies troben seriosos problemes per accedir al món de treball. Cuando les preguntábamos a las mujeres en la encuesta de captación que hicimos, tuvimos unas 80 y pico respuestas, cuáles creían que eran los motivos por los que estaban desempleadas. Un tercio nos decía que era la edad. Otro 22%, una cuarta parte, decía que la experiencia. Esto lo sufría mucho la gente joven, pero también la gente mayor dice que como tiene mucha experiencia, ya no la quieren en las empresas, porque las empresas piensan que tienen menos capacidad de moldarse o de aprender cosas nuevas o de reconstruirse, etc. La conciliación, obviamente, que esto también es un continuo en la vida de las mujeres, la formación y la poca oferta. En l'apartat de conclusions es determina que els indicadors d'ocupació mostren un impacte relatiu de la pandèmia en el mercat laboral. Les afiliacions s'han mantingut, la desocupació ve descendint, encara que el ritme de la contractació s'ha alentit. Però quan s'analitzen les dades de manera segregada, les bretxes en alguns sectors continuen. Cuando medíamos las cifras de las ocupaciones más demandadas, es cierto que entre hombres y mujeres se demanda peón y peona de la industria manufacturera, este es un gran yacimiento de empleo en la localidad, camarero y camarera, y peona y peona agrícola. Pero sí que es verdad que hay una importante segregación del mercado laboral. A los hombres se les contrata mucho más como albañiles en la industria siderúrgica o en el transporte, y a las mujeres pues mucho más en la limpieza, como plegadoras, en la administración sociocultural, en todas aquellas carreras que tienen que ver con el cuidado y con el ámbito social, pues estamos más presentes mujeres que hombres. También en la gestión administrativa. Esto tampoco es nuevo. Y no es un problema tanto de acceso al empleo, que a lo mejor sí que hay empleo,
no en las condiciones que nos gustaría, pero bueno, sí que hay empleo que pueden ser, pueden cogerlo a la gente que está estudiando y demás, y ganarse un dinerillo y tal. A lo mejor no sirve para demostrar un proyecto de vida ni para conseguir la independencia de la familia y este tipo de cosas, pero bueno, puede ser una experiencia en el mercado laboral, una primera manera de conseguir ingresos propios. Era un problema de inestabilidad, de temporalidad y de precariedad. Per acabar amb aquesta diferència es fan una sèrie de recomanacions, com facilitar la trobada entre dones en la cerca d'ocupació per a la posada en comú de necessitats, fortaleses i recursos, augmentar els recursos de conciliació del municipi, incorporar la perspectiva de gènere a la planificació dels polígons industrials o posar en marxa accions positives per a dones desocupades majors de 45 anys. Les ames de casa d'Aielo de Malferit no podien faltar a la seva cita anual amb el Festival de la Lluita contra el Càncer, que ha omplert de teatre, música i balls l'Auditori Municipal. Entre els 3 euros de donatiu per entrada i la rifa s'ha aconseguit recaptar 3.250 euros. L'Associació d'Ames de Casa Tírius d'Aielo de Malferit compleix 40 anys i quasi des dels seus inicis, en concret 35 anys, celebra anualment aquest festival a benefici de la lluita contra el càncer, que el passat diumenge va omplir de gom a gom l'Auditori Municipal. Un festival que va aconseguir recaptar 3.250 euros per a la investigació d'aquesta malaltia, el que demostra que Aielo és un poble solidari del que sentir-se orgullós. La societat d'Aielo, en aquest cas, organitzat per les ames de casa, pues, organitza el festival, no? I realitza contínuament un any darrere any aquest festival i s'omple de gom a gom, i tot en benefici per a la Societat Espanyola del Càncer, per aquesta lluita contra aquesta crua enfermedad, però la veritat és que per estar orgullosos del teu poble. I en aquest acte tots els anys és plena l'auditori, no? A més, no participa sols gent d'Aielo, ve gent d'altres pobles a participar també al festival, per tant, sí, està garantit el que estiga de gom a gom. És un espectacle de ballar els xiquets, vienen les mares a veure el festival, els xiquets, mosato, les ames de casa, organitzem, fem un teatre, com un teatre. Sí, donen les gràcies a tot el poble perquè és solidaritat i a l'Ajuntament en especial, que no ajuda molt a més, saps? Gràcies. Així, amb un donatiu de 3 euros per entrada i la venda de rifa a 1 euro, on poder aconseguir regals cedits per diferents establiments, es va aconseguir aplegar a aquesta quantiosa quantitat. Anem demanant per tot les tendes, ens donen, pot donar uno la panificar una coca, l'altre d'un altre regal, donen regalets. Entonces, això ho rifem i traguem diners d'ahir, de la rifa. 500 entraen en menú totes i tinguem per almenys unes 100 o 800 entraen de rifa i quasi les venguen totes, molt bé. Poble d'Aielo, molt bé, molt bé. Una festa de la solidaritat i la sensibilització social plena de teatre, música i ball, oferta per Essència Ballet, Cerezade, Ball a la Vall i l'Olleria Balla, que va fer les delícies de tots els presents. 22 cuiners professionals més que mai han participat al 4è concurs nacional de coca tradicional i creativa d'Oliva, un plat que ja s'ha incorporat a les cartes de restaurants, inclús amb estrelles Michelin. El primer premi ha recaigut en la coca de gamba amb bleda elaborat per un restaurant de Gata de Gorgos. Oliva ha celebrat el 4è concurs nacional de coca tradicional i creativa, on la gastronomia de la Marina Alta s'emportava més d'una alegria. El primer premi va recaure en la coca de gamba i bleda, elaborada per Ferran Giro i Vanessa Montfort, del restaurant Arrels Racó Gastronòmic de Gata de Gorgos. S'emporten 1.000 euros, a més del trofeu commemoratiu, diploma i el reconeixement pertinent. El segon premi, dotat amb 500 euros, fou per a la coca de matanza de Víctor Vicente Navarro i Mònica Navarro del restaurant Casa Granero de Serra. Mentre que el tercer premi de 250 euros va recaure en la proposta coca de verdures i chorizo a la riojana del forn de Sant Josep El Palmar. És un goig veure a totes les coques conforme estan fent-les, tots els participants i, com bé dies, tot el jurat, el caché del jurat que tenim avui en dia, així. No, no només
més tens que passar-te per totes les parades per veure com estan fent aquesta combinació d'ingredients, quin més imaginatiu, però quin més bonic i més gustós. Jo crec que aquest turisme gastronòmic també n'hi ha que posar-lo en valor, perquè la gent, com bé dies, no ve soles per el sol i platja, sinó també per la nostra gastronomia, que és de molta qualitat, i en aquest cas la coca, experimentar, donar-li aquesta dimensió més enllà i no res, també que la gent jove s'interesse i continuï aquesta tradició i innovem en tot. Els premiats s'imposaren a un total de 22 professionals procedents de diferents racons de la Comunitat Valenciana i Andorra. Que el concurs ja en aquesta quarta edició ja s'ha assentat pràcticament. Comptem avui en guany com més participants que en la vida i damunt pues, són 22 professionals. He de recalcar que 10 s'han quedat fora. Escoles sempre agarrem 5, enguany hi ha 9 i s'han quedat 2 escoles fora, vull dir que la dimensió del concurs és enguany cada volta més gran i ja, per supost, assentar les bases de que la coca tradicional d'oliva és d'oliva i ja està. I tal és l'èxit que ja s'està pensant en pegar el bot a la internacionalització. Enguany està seguint una arribada massiva pràcticament de gent que l'any passat no va vindre, evidentment, però si li dona el to turístic, és el que busquen sempre, és més, quan jo em vaig assentar en Pepe Cotanya, quan vaig entrar en la regidoria, el primer que li vaig preguntar és quina atracció turística vaig a tindre. Tenim que canviar un poc l'estil i la forma de convidar a la gent. L'any passat van tindre 8 milions de visites a través d'internet, enguany espero que siguin moltes més, i està seguint una explosió, ja el dic, de creativitat totalment. Ojalà que això continuï i la internacionalitat li puguem donar l'any que ve, que ja han parlat amb gent des de Mèxic, Brasil, Equador, perquè puguem vindre a fer així coques. Coques que van ser avaluades per un jurat d'excepció compost per Quique da Costa, Cristina Figueira, Rafa Soler, José Manuel López, Javier Solsona, Maje Martínez, Lluís Peñafort i Vicente Sancho. L'alta participació i un jurat expert consoliden aquesta proposta gastronòmica i reiteren l'atractiu d'oliva des d'un punt de vista turístic. I què millor que treballar la qualitat turística des de la gastronomia. Jo crec que la gastronomia uneix a persones, connecta a persones i només hi ha que veure l'ambient, l'energia que es viu ací, la il·lusió i l'alegria. I jo crec que anem per el bon camí i Oliva està marcant tendència en gastronomia, però també com a destí turístic. Sí, jo crec que aquesta convocatòria té una significació molt especial. La coca és un fet molt valencià. En Oliva ha tingut la visió, no? La capacitat de generar aquesta expectativa meravellosa al voltant del concurs. Enguany hi ha un jurat extraordinari, el jurat marca també un poc la pauta de la grandesa de la convocatòria i jo crec que aquesta reconciliació, perquè en el propi leitmotiv de la convocatòria parla de tradició i creativitat, és fantàstic, no? Jo crec que la gastronomia, que és un pilar clau de la proposta turística, pues en Oliva té una referència i este concurs magnífic. Això ajuda, el que és el concurs, perquè mostrem al món d'una forma molt positiva un plat enorme de la gastronomia del tot el Mediterrani en forma de coca, que és l'origen, com tot el món sap, és l'origen de la pizza. I la projecció d'aquest concurs ha portat a molts restaurants a incorporar distints tipus de coca en la seva oferta gastronòmica. De fet, cada volta, donant de la mà de la creativitat del restaurador, està més, cada dia més present. I una cosa molt important, però que estàs dient de la pizza és la abuela de la pizza és la coca i, a més, cada dia se munten més coqueries i no pizzeries. A més, no estem inventant, és a dir, el que tradicionalment se feia a les cases, que era el que eixia de la terra de proximitat, producte de proximitat, ara estem donant-li la categoria de producte gastronòmic de primer nivell. I algo tan típic com la coca que ens feien les iaies i les mares a les cases, pues que pueda convertirse en un pla gastronòmic, on a més és que no és gens poc habitual anar a un restaurant, fins i tot a restaurants d'estrelles Michelin, i que el primer mosset que te donen sol ser una coca, un trosset de coca xicotiu que fan amb fumats, evidentment sempre amb tomac, amb producte de la terra, i sol ser el primer aperitiu que te serveixen, fins i tot amb menús extraordinaris com puguen ser els que serveixen estrelles Michelin. Se converteix en un plat exclusiu que, a més, pues, projecta la nostra marca turística arreu del món i la converteix en algo especial i diferent a altres destinacions.
Aquest quart concurs també va lliurar el premi a la coca més creativa a altre restaurant de la Marina Alta, Venta de Posa de la Xara, liderat per Darwin José Ayauca, amb la seva coca trufada de garnais de xocolata, melmelada de carma de cítrics i bolet. El premi a la coca més adaptada al producte de la terra fou per a Xavi a la Sal de Xàbia per la seva coca del riu Rau. En quant a les escoles de cuina, el primer premi fou per al CDT de Dénia, secció de rebosteria, amb la magnífica coca de polp. Pues porta un guisadet de polp amb tomaca confita, pèsols i també polpet flamejat i un poquet de... Han fet com unes palometes de polp, que estan flamejadetes per dalt i una gelatina de moscatel. Però tal fou el nivell a les escoles que el jurat va atorgar una menció especial a l'Ies Llopis Marit de Cullera, amb la coca d'Albergínia amb salaot de cavalla i mel. La incapacitat del jurat per definir qui va ganar i qui no. Però al final les escoles hem vist un altíssim nivell. I esto puede quedar un poco como retórica y hablado por hablar. Es esperanzador que las escuelas estén al mismo nivel o más que aquellos profesionales que estamos haciendo cada día el oficio en nuestros restaurantes. Enhorabuena a las escuelas y a los formadores, por supuesto. L'Associació Gastronòmica d'Amics de les Coques d'Oliva lliuraria el títol d'ambaixador de les coques a David Cotaina, xef de la coqueria. A més, va atorgar reconeixements a Cova Morales de Comoju i a Toni Serrano de Comer en València pel seu recolzament constant al concurs des de la primera edició. Aquesta edició també va comptar amb un concurs amateur de coques dolces que celebrava el dissabte passat i on va resultar guanyadora Mònica Morera. Demà s'esperen ruixats, però de molt poca consideració, així que el cel estarà ennuvolat i els termòmetres baixen. Xàtiva es queda en 25 graus, Ontinyent i Énguera en 22, les mínimes entre 13 i 14 graus. La mateixa situació es viurà a les comarques costaneres, de temperatures 16 de mínima i 20 de màxima per a Gandia i 14 i 23 per a Dénia. I bueno, comptem amb fotografies dels nostres espectadors, però ja saben que poden participar en aquesta secció enviant les instantànies al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja estan penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.